Hola, sóc la Fina Anglès. Us parlo de Codolenc el Gegant, un conte, el meu primer conte, editat el 1991, després editat el 1999 i des del 2013 en PDF, que us podeu baixar, si us ve de gust, de la meva pàgina web a la ELC, que surt sobreimpressionada. Codolenc el Gegant és un cant a l'amistat, per tant és un cant a la confiança compartida amb els altres. Un gegant, codolenc, ja ho sabeu, i està per veure qui més. El que és segur és que hi trobarem converses, xerrades, festes, gralles, trobades de gegants, festes majors, i és un cant al goig de tot el que representa l'amistat. Ho descobrireu llegint-lo i trobareu també uns territoris, el Montsant, des del Priorat, i el Baix Camp. En parlarem plegats quan ens trobem a les aules.